Facts sobre l'avet. L'única espècie d'avet que creix espontàniament als Països Catalans en alguns vessants del Pirineu és l'Abies alba, mentre que al sud de la península Ibèrica també hi creix l'Abies pinsapo. Els boscos que formen s'anomenen avetoses o avetars. És un arbre típic de Nadal, de la qual pengen ornaments o garnales durant les festes. En mirar l'avet veiem un arbre gran, de fins a 60 metres d'alçada, de forma estreta i cònica, de tronc recte com una columna i escorça cendrosa, o blanca i lisa que s'enfosqueix i s'esquerda amb l'edat, amb un fruit molt semblant a una pinya que normalment surt a la meitat superior de la planta. Les branques són gairebé horitzontals i no té branques a la part inferior, que pot arribar a mesurar fins a 6 metres de circumferència. El nom comú és avet, el científic és Abies i pertany a la família de les pinàcies, que comprèn de 45 a 55 espècies. Totes les espècies d'aquest gènere són arbres de fulla perenne. Les fulles es diferencien d'altres pinàcies en el fet que estan enganxades per una base que sembla una petita ventosa i per fet que les pinyes són rectes i es fan quan són madures per dispersar les llavors. Podeu veure avets en boscos de muntanya de tot el món. A Espanya podem trobar els seus boscos més importants a les províncies de Lleida, Osca i Navarra. El seu hàbitat natural a Catalunya és a alta muntanya, entre els 1.200-200 metres en terres dels Pirineus. Si bé també el trobem al Montseny. El seu origen és al centre i sud d'Europa. L'avet floreix a la primavera d'abril a juny. Les pinyes maduren a la tardor. Segons les flors es divideixen en cors femenins verds, espines i en cors masculins grocs, on hi ha el pol·len. Els cons cilíndrics hi fan 10-15 centímetres de llargada. Primer són verds, però després es tornen marronosos. La seva fusta és utilitzada per fer mobles, bigues i per fabricar paper. De les fulles i la fusta s'extreu l'oli de trementina, emprat en medicina que té propietats balsàmiques i antisèptiques, especialment sobre les vies respiratòries i urinàries. S'utilitza per a tractar d'afeccions respiratòries i refredats, grip, bronquitis, asma, faringitis i sinusitis, també per infeccions de les vies urinàries. L'oli essencial es fa servir sobre la pell, que tracta inflamacions i dolors musculars o d'articulacions. La trementina també s'utilitza per a la fabricació de pintures i vernissos. Porcellana blava. Ahir vaig anar a veure un avet. Vaig veure que la fulla era perenne. Tenia un diàmetre de 48 centímetres. L'avet que vaig triar era molt alt, aproximadament feia uns 30 metres d'alçada. Per el diàmetre que tenia el tronc, aquest avet tenia uns 30 anys més o menys. Aquest avet era de la varietat Douglas i té una vida aproximada d'uns 600 anys. Les formigues és l'únic ésser viu que vaig veure al voltant de l'avet. El perímetre és de 145 centímetres. El color de l'escorça és marró, és gruixuda i aspra. Les branques neixen de diferents punts. Les branques neixen horitzontals, les branques són molt espesses. La fulla és composta, és prima i allargada, té un nervi principal. Dels nervis paral·lels en té més d'un. La flor és de color marró, té forma allargada, no gaire vistosa. No crida l'atenció als animals. El fruit
fruit de l'avet és la pinya, té una forma triangular i molt rugosa. De l'avet s'aprofita la fusta del tronc. Aquesta fusta és molt bona per fer cases. M'ha agradat fer aquest treball perquè he conegut com és l'avet i també per fer el treball vaig anar al Pont de Malafogassa a buscar l'avet i ho vaig passar molt bé.